Són els tres tocs de Ciutadella. Així commemoren els menorquins la recuperació de l'illa per la corona catalano-aragonesa l'any 1287. Avui, dia de Sant Antoni, és la festa grossa a Menorca i fins i tot el mal temps ha donat una treva als ciutadellencs. Bon dia, és 17 de gener i dia del poble de Menorca. La celebració de Sant Antoni a l'illa culmina avui a la tarda amb el ple extraordinari del Consell i el concert que se celebra al Teatre Principal de Maó. El dematí festiu, però, ha començat amb el mercat de dàtils de la plaça de Sant Antoni de Ciutadella, en què les taronges, els dàtils i el port de Sant Antoni fan de reclam. A Mallorca, després dels actes de la Revetlla, avui és dia de beneïdes, que se celebren a Palma i també a la Part Forana. A Muro, tot està preparat per a la desfilada d'avui a la tarda, que IB3 retransmet en directe. I a Pollença ja pensen en la celebració d'avui a la tarda, la pujada al Pi de Sant Antoni, que els pollencins han davallat des de la finca de Ternelles. El port ja espera en l'arbre arribat des de Formentor. Les celebracions de Sant Antoni formen part de l'actualitat, però hi ha més notícies que vos resumim a continuació. Començam. Un jove de 28 anys que conduïa un cotxe a la carretera entre Inca i Lloseta ha mort aquesta matinada en xocar contra un talús i volcar després d'embestir un cavall. L'acompanyant es recupera en un centre hospitalari. Prèviament, un tot terreny ja havia topat amb el cavall i havia donat avís a l'1-2. Dimecres comença una nova edició de Fitur. Balears aposta pel turisme cultural i la gastronomia. L'objectiu és promocionar aquests dos aspectes en vista de poder allargar la temporada. Dijous, dia 21, serà el dia de les Balears a la fira. Els tres bombers espanyols detenguts dijous a l'illa grega de Lesbos, acusats d'un delicte de tràfic de persones, varen ser posats en llibertat a nit passada. Els bombers que faran el relleu als seus companys detenguts s'han sortit avui de l'estació sevillana de Santa Justa en direcció a Madrid, des d'on agafaran un avió cap a Atenes i allí un segon avió cap a Lesbos. Andrés Herzog dimiteix com a líder d'UPyD després de la desfeta electoral del 20 de desembre passat. Ara la formació política que va fundar Rosa Díez serà dirigida per una gestora fins que es convoqui un congrés. I en el temps d'esports, bon dia, el Mallorca acaba de perdre per 0 gols a 1 contra el Valladolid a l'estadi de Somos, tot i que ha estat superior i ha merescut la victòria. L'equip de Pepe Gálvez ha tingut les ocasions més clares del partit, com aquest xut al travesser de Coro a la primera part. Però el gol de Juan Villar al minut 88 ha donat la victòria als visitants de forma injusta. Aquest resultat fa que el Mallorca segueixi en zona de descens. Tot d'una, veiem el resum del partit i sentim els protagonistes i també repassam la resta de la jornada primera, segona i a la tercera divisió, amb les derrotes sorprenents de constància al camp del Rotllet i del Mallorca B a Ciutadella. I en vòlei, l'UCA Eivissa torna a la competició amb una victòria per 3-16-1 contra l'Illa Grau de Castelló, mentre que la Barca de Menorca va plantar cara al líder, el Naturhaus de Logronyo, però va caure finalment per 0-3.